Hola a tothom. Avui veurem com podem crear etiquetes amb Gmail i quin ús li podem donar. Per exemple, aquest usuari, l'usuari competic2@ccamontserratroig, d'acord? Ha rebut diversos mails. Vale? Per exemple, me'n vaig a etiquetes i no en té cap. Vaig a crear una etiqueta que es digui Montserrat i ens servirà per guardar aquests mails que m'ha enviat aquest usuari, a montserrat@ccamontserratroig. Em vinc aquí, a la part de més, i escric el nom de l'etiqueta. Jo li diré, per exemple, Montserrat. D'acord? I aquí aniré desant tots aquells mails de la Montserrat o que jo consideri que estan relacionats amb aquest tema. Creo l'etiqueta, ja m'apareix aquí, i per tant, aquests mails que m'ha enviat a Montserrat, jo puc o bé assignar-los l'etiqueta de Montserrat, fent clic aquí, i assignant l'etiqueta de Montserrat, aplica. I fixeu-vos que ara té l'etiqueta de safata d'entrada i Montserrat. Què vol dir això? Doncs que aquest mail està a la safata d'entrada i que també està emmagatzemat, el puc trobar des d'aquí, des de l'etiqueta Montserrat. Sí? Si ara, per exemple, aquest altre mail, que també me l'ha enviat la Montserrat, en lloc de dir-li aplicar etiqueta, li dic mou a i assenyalo Montserrat, aquell mail desapareix, en tenia 3 de la safata d'entrada, i ara aquí a Montserrat en tinc 2. Aquest només posa hola i aquest que aquí també em diu que està a la safata d'entrada. Què pot passar? Ai, m'he equivocat i aquest potser estaria bé que no estigués aquí. Doncs senzillament l'elimino de la safata d'entrada i ara quan vaig només em quedarà un. D'acord? En tenia 3 i aquests 2 estan aquí. D'acord? Més coses. Aquest, per exemple, doncs el mateix. El torno a moure, al moc, a l'etiqueta Montserrat. D'acord? Ja tinc els 3 mails de la Montserrat aquí. Això està molt bé. Ara estaria bé que tots els mails que m'enviés aquest usuari, vale? Aquest usuari que es diu montserrat@ccamontserrat.cat, em anessin directament aquí i que jo no hagués de fer això. Vale? No hagués d'anar un a un, sinó que es moguessin directament. D'acord? Com ho faré? Doncs creant un filtre. Me'n vaig aquí a la configuració, mostra tota la configuració, hi ha filtres i adreces bloquejades, en aquest cas no en tenim cap, doncs aniríem a crear un filtre. I què li dic? Doncs tots els mails d'aquí, de la Montserrat, no? He de posar aquell usuari d'aquí, aquest usuari d'aquí. D'acord? Montserrat, aquesta adreça, la que m'envia els correus, la copio, còpia, me'n vaig als filtres, mostra de configuració, filtres, crea un filtre i dic tots els mails que siguin d'aquesta persona, d'acord? Què has de fer? Crea un filtre i els dic aplica l'etiqueta Montserrat. D'acord? I a més, si no vull que estiguin a la safata d'entrada, diré omet de la safata d'entrada. D'acord? Ara s'ha creat el filtre. Anem a veure què passa. Doncs anem a la safata d'entrada. Me'n vaig a aquest usuari, li dic que m'enviï un mail, envia, i ara aquest usuari d'aquí, d'acord? Quan l'actualitzi i rebi el mail, un moment que està trigant una mica a actualitzar, fixeu-vos, aquí m'ha aparegut amb negreta, abans estava més gris, i un 1. Això vol dir que aquí he rebut un correu. A la safata d'entrada no hi és, però aquí sí. És aquest, l'acabo de rebre ara mateix, a les 20:48. Hola, tinc un dubte, que és el mail que m'ha enviat. Per tant, ja ho tenim. Hem creat una etiqueta i, a més, hem creat un filtre de forma que tots els mails que rebem d'aquella persona en concret ens vagin a per aquí. Doncs ja ho tenim.